El Departament d'Economia de la UIB ja ha presentat al govern l'estudi encarregat el mes de març per calcular de manera concreta i aclaridora què ens costa als illencs viure fora del territori peninsular. Un estudi que, juntament amb les mesures proposades al Fòrum Balears Competitiva, tindran en compte l'executiu per proposar el nou règim especial de Balears, que no està modificat des de l'any 1998. Deixen clar que no hi ha una xifra única i que no és extrapolable a cap pressupost ni traduïble a compensacions estatals. Cada capítol de l'estudi té variables i conclusions diferents i no és possible sumar les quanties dels sobrecostos de la insularitat. Sí que conclou que el cost de la insularitat que suporten els ciutadans i les empreses de les illes són molt superiors als que actualment reconeix l'Estat i que en el cas del comerç el perjudici és altíssim. Els costos d'insularitat que suportam els ciutadans i les empreses de les Illes Balears són molt superiors als que actualment reconeix l'Estat. I, per tant, advoca perquè l'estructura actual d'instruments per compensar aquests costos estimats sigui revisada. Se pone de manifiesto que hemos de ser mucho más competitivos que los demás para compensar este coste de insularidad que tenemos, lo cual no es justo. ¿No? L'estudi ha de servir per avaluar i redissenyar els sistemes de compensació als illencs per part de l'Estat i, per tant, rebaixar el sobrecost de ser territori illenc. Una eina que des del govern ha de servir per aplicar, com es preveu a l'Estatut d'Autonomia, un instrument financer específic per l'arxipèlag al marge del finançament general. La insularitat fa que Balears exporti un 94% menys i importi un 52% que la mitjana peninsular. Segons l'estudi, la pèrdua total de volum al comerç és de quasi 7 milions d'euros anuals, l'equivalent al 35% del producte interior brut. Exportam 3.300 milions menys del que ho faríem si no fóssim territori insular, igual que deixam d'importar 3.500 milions just per ser illes. I és més, el cost insular és major quan més flux comercial hi ha. Capítol a part és el transport de passatgers, tant en avió com en vaixell. S'ha calculat aquí el cost de la insularitat per al conjunt de passatgers, suposant que tots ells rebessin el descompte de residents. El resultat és que per via aèria el cost del transport anual és de 338 milions d'euros i per mar de 64. S'ha calculat també el cost dels serveis públics fonamentals que les illes ascendeixen a 1.000 milions d'euros. Els costos de provisió d'aquests serveis, diu l'estudi, queden difícilment compensats per les aportacions de l'Estat, que són de 70 milions d'euros. Un altre càlcul que ens consta als Balears, allò que l'Estat paga als seus treballadors per viure a les illes. Es reconeix explícitament en complements econòmics que el cost de la vida a les illes és més elevat que la resta de territoris. Així es calcula amb 877 milions d'euros el que costa aquesta compensació econòmica. Compensació que, segons l'estudi, no és l'equivalent al cost de viure a l'illa, sinó a negociacions entre els treballadors i l'administració.